Pino Vell, Sallent Marroig, m'agrada la proposta. De fet, ja, mira, me la noto, marco aquesta pàgina del guió per recuperar-la quan sigui el moment. Molt bé. Doncs mira, com deies, el Sallent Marroig torna a recuperar la seva tradicional festa del vi novell, després de 2 anys de semiaturada per la crisi sanitària. Serà aquest proper dissabte, dia 12 de novembre. I per parlar de tot plegat, ens acompanya la Laia Villalbí, que és membre de l'equip de comunicació doncs, del Sallent Marroig, com dèiem. Benvinguda a Carrer Major. Hola, bona tarda. Esteu contents de reprendre aquesta festa del vi novell, no? Imagino, després d'aquests 2 anys, que diu de semiaturada. Sí, la veritat és que estem bastant contents, ja molt emocionats i ara amb tots els preparatius que queden ben pocs dies. Bueno, semiaturada perquè l'any passat vam fer un acte híbrid, per dir-ho d'alguna manera, però bé, ara aquest dissabte sí que recuperem la festa grossa i la veritat és que estem molt contents. Mm-hmm. El Sallent Marroig és pioner en la recuperació d'aquesta tradició catalana, no? I des de fa potser 13 anys heu fet aquest acte. Sí, la veritat és que som un dels cellers que fem vi novell de tot Catalunya i la veritat és que podríem dir que som els pioners en la recuperació d'aquesta tradició, com bé has dit. Aquest és la 13a edició. Ja fa 13 anys que recuperem el vi novell, any rere any, i veig que fem una festa per celebrar-ho i per també ajudar doncs, a donar a conèixer aquesta tradició, no? Uh-huh. El lema del Sallent Marroig seria un poble, un paisatge, un vi. Explica'ns una mica no, els valors del celler. Sí, a veure, una miqueta el Sallent Marroig, diguéssim, que també seria això. No? Nosaltres també ho definim molt com l'ànima a la vinya. Vull dir, al final el celler Masroig està al poble del Masroig, el municipi del Masroig té uns 500 habitants i podríem dir que al final és la gent forma part, no? És una part molt important de lo que és tot el paisatge, no? O sigui, el poble, aquesta cooperació, no? És vital per nosaltres. Uh-huh. En el programa d'enguany, què hi trobarem doncs, en aquest dia 12 de novembre? Bé, doncs, en el programa d'enguany, com cada any amb el vi novell, es fa l'espinjolament de la bota. Val? Estem parlant d'una bota de fusta, d'una barrica, i és una bota de 300 litres i bé, aquesta barrica conté vi novell. Llavors, el que es fa és que cada any triem uns padrins. Aquest any són els mateixos cantants que vindran, que és el grup Ginestà. I bueno, el que es fa doncs, seran els padrins que apadrinaran doncs, a la festa del vi novell. Ells espinjolaran la bota, que l'acte d'espinjolar la bota és bueno, donar com el tret de sortida, treure el tap de la bota perquè comenci a rajar el vi. I bé, a partir d'aquí es fa un discurs i bueno, podrem gaudir del concert del grup Ginestà, que com he dit són els mateixos padrins. I bé, entre abans i després d'aquest el que seria l'espinjolament i el concert també hi haurà doncs, música ambient amb DJs, hi haurà una petita zona gastronòmica on també bueno, hi haurà tapes gastronòmiques, oli del raig, que també és notícia aquestes setmanes. I bé, també hi haurà, per exemple, un video booth, que és com un vídeo de 360 graus, que els assistents doncs, a la festa podran gaudir com a format record per portar-se a casa d'aquest dia. I bé, la festa comença a les 8 de la tarda, o sigui, hi ha l'obertura de portes i allà es podrà trobar com tota la zona de la part gastronòmica, música, bon ambient. I a partir de les 9 es farà el pregó i l'espinjolament dels padrins. I a partir de les 9 i mitja podrem gaudir de lo que és el concert del grup Ginestà. Dèiem que això és una festa mil·lenària. Aquest mot, pels que no som de terra de vi, realment és un mot nou, no? Espinjolament. Has dit que era treure el tap i sí. Aquest és com l'acte d'obertura. Això també és mil·lenari, aquesta tradició? O... Bueno, al final, el que fem amb aquesta tradició nosaltres, doncs, espinjolament és una paraula molt del priorat, no? Diguéssim que obrim, encetem no? Aquesta bota i simplement el que fem és posar-hi un grifo perquè, vull dir, sí, realment podríem dir que és mil·lenària, no? Perquè al final, vull dir, el vi, si surt de la bota, ara s'embotella, no? Però abans es ficava un grifo i d'aquí rajava, no? Vull dir, això ho podem trobar també a les cooperatives, a les botigues especialitzades, al viadoll, no? Mm-hmm. Parlàvem de vi novell, però potser la pregunta que faltaria fer-me és
quina és la característica d'aquest vi novell vostre, no? Del celler Mas Roig? Sí, a veure, la característica del nostre vi novell, nosaltres sempre diem que és un vi molt amic de la festa, no? I de la gresca, vull dir, és un vi és un vi molt afruitat, és un vi amb un cos molt lleuger, molt afruitat, està fet per passar una bona estona, és un vi sense complexes, sense formalismes, per passar-s'ho bé, no? És un vi que no s'atura en aquests, no, matisos de més enllà, no, de que pot tenir a vegades un vi de criança o no, és un vi per passar-nos-ho bé, un vi molt afruitat, molt fàcil de beure i això i acompanya molt a aquesta tradició i a les festes, no, sobretot. Mm-hmm. També comentaves que hi hauria una proposta gastronòmica de proximitat. Hem pogut llegir, no?, amb què marida bé aquest vi novell. Sembla que hi ha com alguna proposta amb productes de tardor. Sí. A veure, el vi novell realment, per exemple, en el cas de sortir a la venda, surt a la venda el dia 11 de novembre, que és el dia de Sant Martí, val? I llavors, com tal i com marca la tradició, és per Sant Martí mata el porc i enceta el vi. Val? Llavors, el vi novell ve molt, molt arraigat a una tradició de la matança del porc. Val? I llavors sempre diem que marida molt bé amb embotits. Val? És un vi que marida molt bé amb el que seria pernil, sobretot embotits que puguin venir del porc, no? O sigui, o botifarra, pa amb tomaca, però també, bueno, anem evolucionant, no? I vull dir, al final, la matança al porc no és tan, vull dir, no per tothom, no? És tan tradicional. I podem dir també, doncs, que el vi novell també marida molt bé en productes de temporada. Podem parlar des de bolets fins a boniatos, bueno, una miqueta, no?, de crema carabassa, vull dir, tot el que podries acompanyar, no?, als productes que ara podríem trobar a la tardor. Laia, fins quan podem dir-li vi novell? Clar, s'enceta la bota el dia de Sant Martí, aquest divendres, precisament la festa és l'endemà, el dissabte, dia 12. Li podem dir vi novell fins a final d'any? És a dir, quan deixaria de ser novell aquest vi? Clar, el vi novell nosaltres sempre diem que és un vi més que jove, val? Llavors, doncs, bueno, el tret de sortida és ara, l'11 de novembre. No només he d'especificar que no només hi ha la bota, sinó que nosaltres també embotellem el vi. Val? Llavors, comença la venda, doncs, del vi novell. Diguéssim que la temporada més forta seria, doncs, més o menys per al febrer, març. Val? O sigui, l'època ja de que, bueno, va ja en ple hivern, no? Vull dir, una miqueta aquesta època. A partir d'aquí no vol dir que el vi novell no es pugui beure, val? Sinó que tu, bueno, tens una ampolla de vi novell, la pots gaudir perfectament, però sí que recomanem que el vi novell, doncs, té una durada, doncs, fins a això, febrer, març, perquè després comença a perdre propietats organolèptiques, no? Però, bueno, podríem veure'ns perfectament un vi novell el mes de juny del 2023, vull dir, no estarà dolent. Però ho aconsellem el vi mai. Mai, per favor. Però... Ja ho dic moltes vegades, eh? Hi ha vi bo, hi ha vi molt bo i després hi ha el vinagre, però dolent no. No, totalment. No, però vull dir que a vegades sorgeixen aquests dubtes i al final l'únic que perd el vi són propietats més organolèptiques, no? De que ara mateix podem com, no? O sigui, obrir una ampolla i olorar una copa de vi i dir, oh, és que transporta, no?, a totes aquestes aromes bueno, de la verema que s'ha acabat fa 3 setmanes, no? Doncs el mes de febrer encara seguiràs sentint tots aquests aromes i el mes de juny també, però no tant com el febrer. Una de les característiques que defineix el vostre vi novell, no?, el del celler Mas Roig, és la seva imatge i canvia cada any. Com serà la d'enguany? Sí, bueno, una miqueta el que fem amb això amb el tema de la imatge, com que parlem d'un vi novell, és un vi molt, molt efímer, no? O sigui, és una cosa que cada any passa tot un temps molt concret, no? I ens permet jugar una miqueta, doncs, amb aquesta imatge i sortir una miqueta d'alguna imatge o de, no, que hem de tenir més clàssica o d'alguna imatge que hem de tenir que ens identifiqui més, no?, en el temps. I el vi novell, aquest any el que hem fet ha sigut, com que torna la gran festa, per dir-ho d'alguna manera, el que hem fet amb el vi novell ha sigut buscar, diguéssim, que el concepte és allò que envolta el vi novell, no? Sempre el vi novell és el protagonista, però ara també hem trobat molt a faltar, doncs, totes aquestes festes, no?, i
les persones i llavors tot el que envolta el vi novell va més enllà del producte en si, no? O sigui, estem parlant de què és festa, de què és celebració i sobretot de què és, són les persones, no? Vull dir, el vi novell, les persones juguen un paper fonamental amb el que seria el vi novell. Llavors, això seria el concepte i a l'etiqueta hi podem apreciar aquest any el que seria una foto panoràmica, val? D'un moment que podria ser doncs, el lloc que envolta el vi novell. El lloc que envolta el vi novell són molts moments i nosaltres ho representem amb un que seria doncs, diguéssim, un dels més importants, que és un sobretaula, no? Estar en una taula envoltada de persones, compartir anècdotes, històries, moments i amb bons plat d'embotit, formatge, tomaca, pa amb tomaca, no? O sigui, una miqueta tot allò que passa al voltant. Clar, va molt lligat, no? Aquesta imatge que deies de festa, celebració, tradició, menjar, no? Que és una mica la imatge d'aquest vi novell d'enguany i suposo que especialment després d'aquests anys d'aturada de pandèmia, no? Que encara que hàgiu fet aquesta cosa híbrida, el vostre públic espera amb ganes aquest retrobament. Exacte, sí. El públic, nosaltres també, sobretot, tothom en general, tots tenim moltes ganes de tot i sobretot això del vi novell, que per nosaltres, a part de, no, i de probablement doncs, el nostre públic no, o qualsevol persona que al final li agradi el vi, sabem que venim d'acabar la barema i que és són uns mesos bastant intensos per nosaltres i bé, la veritat és que és com una festa també una miqueta per dir, val, s'ha acabat la barema i anem a provar el nou vi, no? Quanta gent pot passar per Marroig aquest cap de setmana coincidint precisament amb la festa? Doncs bé, estem parlant de que el Masroig és un municipi de 500 habitants, no? Vull dir que al final no tots venen a la festa, però estem parlant de que a la festa doncs, tenim dades ja de l'any 2019 que van passar-hi unes 800 persones, 1.000 persones, vull dir, esperem més o menys que passin les mateixes persones, vull dir, una bona afluència, una bona festa. Gemma, què? Te notes la proposta? Jo el Celler Marroig ja he fet una visita. És més, tenen un vi que es diu Rajolet. Vaig comprar uns backing box de... El Rajolet. Això, el Rajolet. El Rajolet. Sí. Li he canviat aquí el nom. Però vaja, val la pena. Gemma, si tu et vas al Marroig aquest cap de setmana, això... Rajolet. Rajolet. Dic bé, no? Sí. Rajolet. De Roig. Doncs jo el que anava pensant mentre preparava això del vi novell és que quin tipus de públic s'hi acosta. Perquè jo, quan era petita, qui bevia vi novell a casa era el meu avi. I clar, m'has fet pensar, les generacions joves també són usuàries del vi novell avui dia? Sí. Perdó. Ja respon jo, Gemma. A veure, sí, clar, a veure. Que les generacions joves, home, i tant, només faltaria. Bé, si et faré portar un altre cop el porró, aquell que ja ens vas dur, eh? Sí, a veure què... Ah, mira, això li podem preguntar a la Laia. Molt bé, sí, no, vull dir, al final el vi novell i el vi en general, no, vull dir... no té un públic en concret, vull dir, al final. I sobretot nosaltres el que intentem amb recuperant aquesta tradició és que pugui arribar no només a un públic doncs, més adult, no? Vull dir, que pugui arribar a tots els públics. Vull dir, per això també volem recuperar tradicions, perquè la gent que vindrà, no? Vull dir, també pugui conèixer el vi novell, no? I consumir-lo. Llavors tenim molta varietat de públic. Tenim un públic més jove, que és el que ara mateix estàvem comentant, no? Vull dir que també beu vi, perdoneu perquè avui tinc la veu fatal, que també beu vi, que vull dir que realment li agrada el vi i que no coneix aquesta tradició i que la comença a conèixer, gent que ja fa temps que ens segueix i que coneix la tradició del vi novell, i el vi novell és un vi que és molt fàcil de beure, val? Llavors és un vi que agrada molt també a tots els públics. I llavors també tenim un públic més adult, que segueix la tradició perquè per ell també és una tradició, no? O sigui, perquè porta tota la vida vivint amb el vi novell i també ho vol seguir celebrant, no? Llavors, diguéssim que és un públic molt interessant perquè pots trobar molta diversitat a la festa del vi novell. I tothom hi és benvingut, òbviament. Doncs ara que amb l'Eduard parlàvem del porró, el vi novell seria com una cosa molt anti... Posar-lo en porró? Això seria molt anti? No, tot el contrari. Nosaltres sempre diem, vull dir, sempre recomanem, no?, de que el vi, beure'l en copa,
però sempre diem que hi ha un vi, no?, per cada moment, per cada situació, i el vi novell és un vi que, el que deia abans, no?, una miqueta, un vi sense complexes, sense formalismes, vull dir, volem que sigui un vi que qui li vingui de gust veure'l amb una copa se'l pugui veure amb una copa, que qui li vingui de gust veure-se'l amb un got, no?, se'l pugui veure amb un got, i qui se'l pugui veure amb un porró, que se'l vegui amb el porró. Vull dir, al final, la tradició és el vi novell i que cadascú la disfruti com més li agradi, no? Vull dir, crec que és un vi adequat per cada una d'aquestes situacions. Vull dir, precisament, hi haurà vins que potser decidim, no?, o recomanem més que siguin uns vins per poder veure amb una copa, amb un decantador, no?, depèn del vi. El vi novell és un vi que cadascú pugui gaudir com més li agradi. La qüestió és que es begui vi. Exacte, molt bé. No, a veure, que tu em fots... I que la gent s'ho passi bé. Eduard, és que estàs en horari infantil. Jo no sé si això... No, home, dic, la qüestió és que es begui vi, que per això tenim pagesos aquí que cultiven unes vinyes centenàries en molts casos, tenim cooperatives que fan molt bona feina, tenim uns elaboradors excel·lents. Què millor, doncs, que la gent del territori consumeixi també aquests productes de quilòmetre zero. Donar a conèixer també la tradició, no?, de lo que és fer el vi en si, la verema, vull dir, el most, tot en general, vull dir, jo crec que qualsevol cosa que sigui poder parlar de vi ja ens apropa una miqueta més a això, no?, doncs a que la gent pugui conèixer moltes parts del vi, perquè vull dir, al final el vi són moltes, no només és una ampolla de vi, sinó això el que comentava, no?, molta gent treballant al darrere, hi ha molts tipus de vins, vull dir, al final nosaltres recuperem aquesta tradició, però a la vegada també volem parlar de vi, no?, o sigui, que se'n parli. Important d'això. M'agraden a mi aquestes temàtiques, Gemma, m'agraden aquestes entrevistes. Jo sóc el moment relax del carrer Major, no? És com un moment de pausa. Relax no, però em venen molt de gust, precisament, aquestes entrevistes o aquestes converses que ens arrelen al territori. Notem la proposta, Festa del Vi Novell, que després d'aquests 2 anys de semi-aturada, com dèiem abans, per culpa de la maleïda Covid, torna al Celler Marroig, serà aquest dissabte, dia 12 de novembre. Laia Villalbí, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta soneta. I disculpa, avui l'espera. No, cap problema. L'actualitat ens ha portat a enfocar la mirada cap a la indústria petroquímica. Més faltaria. Som conscients que has estat una estoneta aquí als estudis esperant d'entrar en antena. No passa res. Només volia recordar una cosa, que a tothom que s'animi a venir a la Festa del Vi Novell pot trobar les entrades anticipades a www.vinovell.cat. I també vendrem entrades a taquilla, val? El mateix dia, vull dir, que això no ho havia dit. No, que en quedi constància. És més, compartirem també a través de les xarxes socials de les emissores l'enllaç perquè tan sols amb un clic tothom pugui fer ja la seva reserva i compra d'entrada. vinovell.cat. Laia, molt agraïts, que vagi molt bé. A vosaltres, moltes gràcies. A reveure. Un minut i arribem al punt de 6:45 de la tarda. Gràcies també, Gemma Bufies, des de Ràdio Montblanc. A reveure. Adéu-siau.